Hi ha una Barcelona conservadora. Hi ha una Barcelona temerosa del futur. Hi ha una Barcelona que no té cap respecte pel passat i que sempre que ha pogut ha instrumentalitzat el patrimoni cultural i sentimental de la nostra ciutat. I que si convé ho tornarà a fer. Hi ha una Barcelona de la llunyania. Hi ha una Barcelona que basa el seu poder amb el poder econòmic, no de la gent. Hi ha una Barcelona que propugna un canvi buit, que estrictament és la regressió. Hi ha una Barcelona que si d'ells depengués, i això ho hem d'explicar també territorialment, hem d'anar a tots els barris del nord de la ciutat i explicar que hi ha una Barcelona que mai hagués fet la Sagrera. I cal dir-los-hi, cal explicar que hi ha una Barcelona que mai hagués fet la Sagrera que d'aquí molt pocs dies es licitarà. Que hi ha molta gent que ha treballat perquè això fos possible, però també cal explicar que hi ha molta gent que ha treballat perquè això no fos possible. També cal explicar que hi ha una Barcelona que hagués abandonat Ciutat Vella fa 30 anys a la seva sort. I que, per tant, ara Ciutat Vella no generaria cap debat, perquè senzillament no hauria ja existit, tal com nosaltres la coneixem. Hi ha una Barcelona que no hagués fet la Vila Olímpica en el centre de la ciutat. Hi ha una Barcelona que no hagués fet el fòrum, i per tant que no facin comèdia. Tampoc ara farien el campus interuniversitari en el fòrum. Aquesta Barcelona existeix. I aquesta Barcelona, cal dir-ho, està mobilitzada. Són menys, però ells ja estan en el camp de batalla. Nosaltres no, perquè nosaltres estem treballant per afrontar el present i per construir el futur. Nosaltres estem treballant i hem d'estar treballant amb la gent. I hem d'estar amb la gent, però també per dir-los a la gent que quan arribi el moment els necessitarem. I que quan haguem de donar la batalla política la donarem. O què es pensen aquesta gent? Que nosaltres venim de lluny, però nosaltres volem anar molt lluny, perquè nosaltres portarem l'ambició del futur al sí i en el cor i en el cap de tots i cada un dels ciutadans de Barcelona. I que nosaltres a tots els sectors progressistes ens adreçarem, i molt més enllà d'aquests sectors, a tots els que volen i s'estimen aquesta ciutat, pel que Barcelona representa. De manera que enfront d'aquesta ciutat us he descrit però que existeix, hi ha la Barcelona que s'estima l'espai públic, hi ha la Barcelona no conservadora sinó del progrés, hi ha la Barcelona del futur, hi ha la Barcelona que respecta el passat i que mai instrumentalitzarà res del nostre patrimoni, perquè el patrimoni de la nostra ciutat és el llegat de les generacions anteriors. Per tant, que quedi clar, nosaltres mai instrumentalitzarem aquest patrimoni. Hi ha la Barcelona de la proximitat, hi ha la Barcelona de la gent, de la transformació, que vol dir la Barcelona del PSC.